Soc Lluïsa Julià i vaig entrar en el PEN català l'any 94, cap a la primavera de l'any 94, quan s'estava gestant formar el comitè d'escriptores del PEN català. S'ha d'explicar una mica la història de per què aquest comitè va sorgir en aquell moment i ens hem d'anar a l'any 92. L'any 92 el PEN català va organitzar el Congrés Internacional que cada any el PEN celebra a diferents indrets, organitzats pels PENs de les diferents cultures, que això és important de diferenciar i de saber que el PEN no va lligat a un estat, sinó va lligat a una cultura, i d'aquí que el PEN català funcionés des d'abans de la guerra. El cas és que l'any 92 l'Isidor Cònsol, que en aquell moment era el secretari del PEN català, va d'alguna manera convidar les poetes a participar-hi. I en concret va demanar a la Maria Mercè Marçal i a la Montserrat Abelló que organitzessin un recital només en veu de dona. Aquest recital, que es va celebrar en el Col·legi d'Arquitectes d'aquí a Barcelona, va reunir bastantes poetes d'aquí i també amb la participació de poetes que havien arribat a participar en el congrés de fora. Aleshores, que a més això va tenir una certa repercussió, va sortir a la premsa, etc. La Montserrat Abelló ho explicava molt bé en un article en el butlletí del PEN, dient que havia vingut de fora el comitè, diguéssim, la junta del Comitè de Dones Internacional a convidar a muntar aquí també el comitè català. De fet, el Comitè Internacional de Dones no feia gaire que s'havia muntat l'any anterior, l'any 91, a Viena. Per tant, la cosa anava molt lligada. Per què muntar aquest comitè? Aquesta seria una de les preguntes lògiques. Insisteixo, es dèiem comitè d'escriptores i no pas comitè de dones escriptores ni altres nomenclatures. I això també era divertit, perquè quan fèiem alguna cosa a la premsa, sortia algun article, d'una manera bastant habitual ens corregien i deien que era el comitè d'escriptors. És a dir, que escriptors semblava que no podia ser escriptores només. Això era bastant curiós. El cas és que de seguida vam veure la necessitat de reunir interessos de manera de fer cohesió i fer que la veu de les escriptores, poetes, narradores, assagistes, traductores, es conegués, tingués, diguéssim, una presència. És a dir, un dels punts centrals era la visibilitat, donar visibilitat a les dones. Això és una mica interessant d'explicar perquè en aquell moment hi havia hagut també aquí a Barcelona, també l'any 91, s'havia organitzat una quarta fira internacional del llibre feminista. Aquesta història també cal tenir-ho present perquè moltes de les escriptores o editores que hi van participar, com per exemple la Bofill, la Mireia Bofill, havien sortit, és a dir, formaven part del grup de la Sal, d'edicions de les dones de la Sal, i això donava una entitat especial al fet de ser, d'alguna manera, formar un equip, formar una entitat civil, autònoma, autòctona, que donés visibilitat a les escriptores. I això és el que va ser el comitè que en un primer moment va estar format per la Josefa Contijoch, la Mercè Ibars, la Neus Aguado i jo mateixa, juntament amb la Montserrat Abelló i la Maria Mercè Marçal, que ja he dit abans. I la idea era aquesta, fer una sèrie d'activitats, diguéssim, periòdiques, això era important, que anaven al voltant d'això, d'escriptores. Motius, doncs, la celebració d'algun centenari d'una escriptora, per exemple, centenari o aniversari, els 90 anys d'Anna Murià, que l'any 94 era realment la degana, era l'escriptora més gran viva que hi havia en aquell moment. O celebrar els 125 anys del naixement de la Maria Antònia Salvà, que va ser un acte magnífic aquí a la sala d'actes de l'Ateneu, plena a vessar, a més, en el qual es va convidar poetes de les illes de Mallorca, de diferents illes de Mallorca, del País Valencià i de Catalunya.
Aquest era un altre aspecte que teníem i sempre hem tingut molt clar, el PEN crec que ho ha tingut sempre molt clar, que és la unitat territorial i la unitat cultural. De manera que després, posteriorment, es van fer una sèrie d'activitats també que circulaven pels diferents territoris. Aquesta seria una mica la meva entrada al PEN. Vam treballar moltíssim, vam fer quantitat d'actes, això és important, per exemple, un programa que es deia Escriptores, o diferents actes de presentació de llibres, en què una de nosaltres presentava el llibre d'una altra. Per exemple, recordo anar a Manlleu i que la Josefa Contijoch presentés un llibre meu i jo presentés un llibre, la novel·la en aquell cas, La passió segons René Vivian, de la Maria Mercè Marçal. Aquest seria una mica l'entrada del PEN. Cal dir que va haver-hi dos cicles molt importants. En l'últim moment que la Maria Mercè ja va començar a estar malalta, l'any 96, 97 i 98, quan ella va morir, que va ser uns cicles en què relacionàvem amb escriptores històriques catalanes i de fora, o dues escriptores d'aquí que em van dir Cartografies del desig, que van tenir un gran èxit i que, a més, l'Isidor Cònsol, que en aquell moment portava les edicions de Proa, va editar, vull dir que Isidor Cònsol creia molt en aquell projecte i donava totalment suport, i tot el PEN donava suport en aquest projecte, però sí que va haver-hi, jo crec, el que podem anomenar una crisi de creixement. És a dir, el comitè d'escriptores va créixer molt, fins a tal l'extrem que altres comitès del mateix PEN van quedar com una mica, diguéssim, col·lapsats o, vull dir, rebaixats, i a més amb canvis, com sol passar sempre en les juntes. A més d'això, en aquell moment recordo que era president el Jordi Sarsenedes. Jordi Sarsenedes va voler deixar ja la presidència, alguns altres càrrecs, com el mateix Isidor Cònsol, també volia deixar de ser la secretaria, etc. Va haver-hi una sèrie de circumstàncies. Quan hi ha un conflicte sol ser això, no és un sol problema, sinó una sèrie de problemes que es donen al mateix temps i, evidentment, el lideratge de la Maria Mercè era permanent, era una presència important, era una dona jove però que ja era una sàvia, en què la seva opinió i el que ella deia tenia un pes social ja molt important, el fet, a més, de l'èxit rotund que va tenir, que va guanyar tots els premis, la seva novel·la, La passió segons René Vivian, doncs la feia un puntal en aquell moment de la cultura catalana, sens dubte, i això també va crear un canvi. En aquell moment jo vaig deixar el comitè, i de fet la Junta del PEN, vaig marxar, però va continuar sobretot amb la Montserrat Abelló i també la Josefa Contijoch. I va començar un altre nucli important, ja he dit abans que sempre havia sigut obert, però en aquell moment va haver un relleu i van fer una sèrie d'activitats fins l'any 2009-2010 molt interessants, també de circular per tots els territoris, etc. Però després sí que el conflicte, diguéssim, amb part de la Junta, hi ha una altra Junta, evidentment, del PEN, va fer que es cregués que havia fet un recorregut. I les coses és cert que també fan un recorregut i potser ara s'hauria de fer un altre inici des d'una altra perspectiva. Això no ho sabem mai.